Ara fa 3 mesos de la posada en marxa del programa de suport de fisioterapeutes de l'atenció primària dintre del procés de l'aparell locomotor de la part de la Metropolitana Nord. Això significa la incorporació d'un fisioterapeuta a cada un dels equips d'atenció primària de l'ICS, del Barcelonès i del Timaresme. D'una banda, ens ha de permetre millorar la patologia de baixa complexitat, que en aquest cas són gonalges, lumbàlgies i espatlla dolorosa a nivell de l'atenció primària, i per altra banda hauria de millorar també l'espera d'aquelles pacients amb patologia que sí que han de ser atesos a altres nivells assistencials. A nivell dels equips d'atenció primària també significa una oportunitat per la formació, perquè s'estableixen consultories entre els fisioterapeutes i els professionals dels equips, i això ha de permetre d'alguna manera també seguir avançant en el que és el procés de l'aparell locomotor.